Próxima parada, Avinguda del Siglo. Correspondencia a las líneas 1 y 2. Connexió amb l'estació del Nord a Renfe. Metro València et recorda que no està permès utilitzar patinets, monopatins o vehicles semblants amb rodes en les instal·lacions. Metro Valencia te recuerda que no está permitido utilizar patinetes, monopatines o vehículos similares con ruedas en las instalaciones. Correspondència amb les línies 3, 7 i 9.
si amb les línies 3, 7 i 9. Este tren finaliza su trayecto a Marín Ferrería.